L'alcalde de València, Joan Ribó, ha visitat este matí les instal·lacions de Sopra Estèria, empresa que desenvolupa el projecte Rayo, registre d'activitats i obres de l'Ajuntament de València, amb l'objectiu de digitalitzar els prop de 181.000 expedients en paper que es conserven en l'Arxiu Intermedi Municipal des de 1987. Una visita a aquesta empresa, Sopra Estèria, una empresa important de la, que està ubicada en la ciutat de València, vinculada amb altres sucursals en França, etc., però en la qual jo vull ressaltar el treball que estan fent en aquests moments a nivell pel municipi, en el programa Rayo, un treball de digitalització que ha d'augmentar la velocitat d'una forma important en la concessió de llicències, d'activitats i urbanístiques, un treball en definitiva que nosaltres englobem en el marc de la digitalització i del canvi de tots els sistemes informàtics en l'Ajuntament, i a la vegada insistir, empreses d'aquest tipus són empreses que d'alguna manera fan pensar en una València no només vinculada al turisme, sinó també vinculada a aspectes com la digitalització, aspectes com la innovació i també els temes de sostenibilitat. Per tant, una experiència molt positiva. En la mateixa línia s'ha pronunciat el regidor d'Agenda Digital, Pere Fuset, qui ha destacat que este cas és un bon exemple de com el sector estratègic de les TIC té un efecte multiplicador i creador de llocs de treball de qualitat. El sector tecnològic és un sector estratègic per a la ciutat de València, amb una capacitat de generar innovació, però també de generar economia. És un sector estratègic que és multiplicador, ja que en el cas d'empreses com aquestes el que fan és crear un pol d'atracció important per a que també altres empreses acaben per invertir a València i crear llocs de treball de qualitat. Per la seva part, Antonio Peñalbert, director executiu de Sopra Estèria a Espanya, ha manifestat que València és una aposta ferma des de fa 20 anys i que la seva empresa és un motor real de generació de feina i treball i es vol posar a València en el mapa de la tecnologia espanyola i de tota Europa. Per nosaltres València doncs, és una aposta ferma des de fa gairebé 20 anys. Tenim més de 700 persones treballant aquí. Aquest any passat hem contractat més de 170 persones, amb la qual som un motor real de generació de feina i de llocs de treball a la gent jove, sobretot, ben qualificada, i bueno, el que hem estat parlant és que és una de les coses que tenim que dinamitzar per seguir posant València en el mapa, no només de la tecnologia espanyola, sinó també de tota Europa.